Hola, què tal? Com esteu, espectadors de Televisió Costa Brava? Comencem amb la nostra hora informativa i avui ho fem des del nucli de Calonge. Nosaltres avui farem un repàs per moltes cosetes. Primer, en aquest blog, que podeu seguir des de la TDT i també a l'estreaming de YouTube, el que farem serà fer un repàs del que seran les havaneres de Castell, Platja d'Aro i S'Agaró. També us portarem com va començar el tret de sortida del Festival Internacional del Museu Terracota, en el que vam ser-hi ahir. I per acabar, un recordatori de tota la programació del mismíssim Festival Portaferrada, que porta de nou un cartell de referència aquí a la Costa Brava per aquest 2024. Després, quan a continguts de Calonge i Sant Antoni, parlarem sobre l'actualitat del municipi amb l'alcalde de Calonge, que ja el tenim per aquí preparat. També parlarem d'Europa en Blau, una jornada que es va celebrar també la setmana passada. I farem un passeig de Calonge cap a l'Havana, que també va passar el cap de setmana passat. Tot això i molt més a continuació. Comencem. A Rimes Cubans van emplenar els carrerons de Calonge la setmana passada. Nosaltres volem recordar-vos com va anar aquesta festivitat perquè avui ens trobem aquí i dir-vos que la música va ser una de les grans protagonistes. Tothom ballava en aquella festivitat. Un dels objectius de portar aquesta festivitat a Calonge és recordar què uneix Calonge amb l'Havana i Sant Antoni. Banderetes penjades per sobre els carrers i molta gent de blanc. Calonge ha celebrat la festa cubana de Calonge a l'Havana amb una desena de propostes artístiques. Dissabte ha estat el dia gran amb visites guiades, DJs i música en directe a la nit. Diumenge la festa ha continuat amb un vermut musical i a la tarda amb l'animació dels autors de la Bisbal que han anat sumant acompanyants. Doncs mira, vam veure anunciat que feien una fira cubana i hem vingut a passar a fer una volta a veure com era l'ambient. Molt bé, hi havia mentillo així, animació, hi havia una noia que cantava, eh? I això és el que li agrada a la Iveta, que sí, veure música. I avui hem vingut amb els iaios, sí, i avui hi ha això de la batucada, que també ens agrada molt. La música ha deixat a tothom davant l'actuació del grup Ajiaco. Bueno, hoy tenemos preparado una variedad de géneros, sobre todo cubanos, y comenzando desde la música tradicional de alguna habanera, caerá, algún son tradicional cubano, una guaracha, un bolero, un poquito de todo, una mezcla de ritmos cubanos todos. Que no hi hagués cadires ja feia veure que el concert no era per estar assegut. Els balls cubans han fet moure el cos del públic, que amb el pas de les primeres cançons ha deixat enrere la timidesa. Una festa que aconsegueix atraure visitants nous a cada edició i que permet que els veïns visquin un cap de setmana diferent. A Calonge sí que hem vingut diverses vegades, pel mercat medieval, però la batucada sí que és el primer cop i bueno, hem sentit una mica i ens ha agradat. Bueno, se veu ambient, que de l'altra manera no se veu ningú. Calonge està molt avorrit, si no. I quan fan aquestes festes, pues, s'hi veu una mica més d'ambient. Uns dies festius, però també per recordar el vincle entre el municipi i Cuba. Sí, sí, la Costa Brava tiene muchísimo, muchísimo añoranza todavía por aquella época, ¿no? Aquella época que se vivió y hubo mucha gente que emigró de aquí para allá y que algunos vinieron con dinero, otros que no, pero bueno, tenemos un pasado en común. Després del Calonge a l'Havana, els dies festius continuen al municipi amb l'arribada de la Festa Major aquest cap de setmana. Ara que hem repassat el que va passar el cap de setmana anterior aquí a Calonge i Sant Antoni, volem posar una mica el poble al dia. I qui millor que posar el poble al dia que amb el seu alcalde. Què tal, Jordi? Molt bé, moltes gràcies per estar aquí. A tu sempre per rebre'ns. I això ja sabeu que és casa vostra. Anem a parlar una mica així, de manera distesa, a veure, què fa un alcalde a l'estiu, abans de tot? Un alcalde a l'estiu fa el mateix que el mes de febrer, el març i l'abril. Treballa perquè l'estiu és el temps que té més gent aquí i per tant ens trobem que evidentment hem de fer el seguiment del dia a dia. Si t'agrada, que ens agrada ser un alcalde gestor, que també ens agrada, i per tant a partir d'aquí doncs, treballem tant o més que el resto de mesos de l'any. Veiem la placeta del nucli antic de Calonge molt animada. Sabem que l'estiu comporta que hi hagi molta afluència de gent. Vostè veu més gent aquest any que altres o veu una mica equilibrat amb altres estius? Nosaltres estem
la primera setmana de juliol, els primers 10 dies de juliol, és quan arranca tot, a partir, jo crec que de demà, ja entrem en temporada completa i tenim els càmpings plens de gent, tenim els apartaments també plens de gent. Nosaltres no tenim hotels, som un municipi que treballem més amb apartaments turístics, però la percepció que tinc i pel que jo parlo amb els diferents sectors, la temporada serà molt bona. Vostè ho ha dit, Jordi, la temporada serà molt bona, cada cop hi ha més afluència de gent, hi ha actuacions que s'han de fer segons arriba tota aquesta gentada, com per exemple l'augment de pàrquing que heu fet recentment. Expliqui'ns aquesta actuació. Sant Antoni, sobretot la zona de platja, té un problema no és conjuntural, és un problema endèmic. Sant Antoni és un municipi a tres carrers molt llargs, molt comerç en planta baixa, molts aparcaments, i hem de buscar pàrquings alternatius. Llavors, en aquests moments hem creat a la vora 300 i pico aparcaments nous, més enllà de la carretera, però que estan a 5 minuts a peu de la platja, i que realment ens permeten doncs, dotar d'aparcament més o menys fixa per la gent que ve dies o ve setmanes, i també per aquells visitants ocasionals que volen venir un moment o l'altre i venen aquí a casa nostra. Això serà una constant, perquè malgrat que el Pla General Urbanístic marca que cada pis ha de tenir un pàrquing, cada vegada més la gent que ve de fora ve amb dos cotxes o amb tres, alguns amb quatre, i això es fa difícil engullir-ho, però hem de buscar espais alternatius. Estic parlant amb vostè i estic veient les banderoles de Festa Major. Després parlarem també amb regidora de Joventut i Festes perquè ens doni detalls de programació, però volia comentar-li que hem vist una programació plena de tot, activitats, concerts, balls, concursos, passeigs de gegants... Vull dir, us heu treballat de pe a pa aquesta Festa Major 2024, no, senyor alcalde? I nosaltres som un municipi una mica estrany amb les festes majors. Per què? En tenim quatre. Tenim dos a Calonge i dos a Sant Antoni. Aquesta és la festa d'estiu, per Sant Martí és la festa diem del patró, Sant Antoni de Sant Antoni de Pàdua, festa de les entitats, i Sant Llop, el 1 de setembre, festa del patró. Què passa? Que en aquests moments ens ho hem treballat per tal que tothom pugui tenir activitat. La dirigim cada vegada més, no com fa 10-15 anys que es dirigia als turistes, sinó que dirigim molt més a la gent del poble. Avui el Club d'Escacs ha muntat aquesta activitat aquí. És un dijous qualsevol, dijous que ve ja hi haurà les sardanes després d'ells. Un dijous qualsevol, però està ple. Exactament, no? Vull dir que les activitats que es fan o s'articulen per la gent del municipi funcionen. I aquesta festa bàsicament és això. Trobada gegantera, no? Ja vindrà la regidora i us ho explicarà al seu moment, tampoc podria jo adelantar el programa, però sí que és un programa molt en el nostre sentit familiar, molt per nens, molt per famílies, que és on ens sabem moure i on, francament, ens sentim molt còmodes. A més, també augmenteu amb oferta, com dius, públic, familiar, infantil, però n'hi ha per tots els públics, això que dic, clar, perquè la programació també es veu en concerts de nit, no? On es pot també passejar per la restauració del poble, per tant, és molt completa. Sí, és molt completa, perquè Calonge, els últims anys, ha fet un pas endavant a l'hora de... Bueno, ja veieu que està tot organitzat aquí, el que és el centre històric, amb les llibreries, amb el castell. També, si Déu vol, per Nadal inaugurarem la musealització, tot un centre d'interpretació del vi, l'actual centre provisional d'interpretació del vi, però vull dir que la gent té moltes activitats i intentem que se senti bé i que se senti gust. Tenim el nostre ho hem de lluir i, per tant, ho traiem. I si és per la Festa Major encara ho traiem molt més. Doncs senyor alcalde, nosaltres continuem fent lluir Calonge. Moltes gràcies també pel vostre treball. Enhorabona per la programació, que després detallarem amb la regidora com bé hem avançat. I deixem seguir amb les seves activitats i de que passi un molt bon estiu. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres el que més ens agrada és ser anfitrions de la gent que ens ve a visitar. Per tant, a tots ells, a tots la gent que vulgui venir a visitar-nos, per nosaltres serà un plaer poder-los acollir aquí i celebrar amb ells aquesta Festa Major o tot l'estiu, que per això hi estem. Doncs recolliu les paraules del senyor alcalde, perquè nosaltres ara també us parlarem d'una altra festivitat, que és que agafeu el vostre mocador blanc per gaudir de les habaneres de Castellplatja d'Aro i S'Agaró, que seran aquest dissabte. A continuació us donem més detalls.
Els mocadors blancs onejant a l'aire i el ron cremat tornaran a ser els protagonistes a la platja gran de Platja d'Aro aquest dissabte 13 de juliol amb la celebració de la 41a cantada de veneres i cançons de taverna. L'acte organitzat per l'Ajuntament de Castell, Platja d'Aro i Segueró comptarà amb les actuacions del grup Port Bo, de Calella de Palafrugell, les Anxovetes amb havaneres cantades íntegrament en femení i Arjau, el trio musical que recupera els inicis de l'havanera a Calella. La fórmula d'actuació dels grups seguirà sent la mateixa que els altres anys. Tots tres pujaran a l'escenari dues vegades, cantant quatre peces en cada part, un total de 24 cançons. I com sempre, en la cloenda hi haurà el cant conjunt de les dues havaneres més clàssiques, la Vella Lola i el Meu Avi. L'accés és lliure i gratuït i s'ofereix servei de cadires sense numerar per al públic assistent. Aquells que vulguin podran portar el mocador blanc a casa per onejar-lo a l'aire, acompanyant les dues havaneres finals. Però si algú se l'oblida, també es podrà comprar allà mateix per 2 €. I aquest preu inclou el mocador commemoratiu de la vetllada i un got de cremat. L'edició número 41 de la cantada de veneres i cançons de taverna de Platja d'Aro es podrà seguir dissabte 13 de juliol a 11:15 de la nit en directe a TV Costa Brava i a la xarxa Més, i diumenge 14 de juliol a 11:10 de la nit a les televisions locals. Ja sabeu, aquí a la comarca del Baix Empordà estem plens de festival. Tot just aquí, fent l'informatiu des del nucli antic de Calonja, m'he trobat amb el cartell del Nomad Festival, que és del 19 al 28 de juliol. Però jo us en vinc de parlar d'altres. Tenim el Cap Roig a Calella de Palafrugell, tenim el Porta Ferrada, Passat l'Ítaca, plens de veneres, i un que no podia faltar, pel seu caràcter exclusiu, és el FITAM, el Festival Internacional del Terracota Museu, on tot just nosaltres vam anar ahir i vam fer un repàs a com va ser el gran tret de sortida. Recordeu que és un festival que aposta per artistes emergents de quilòmetre zero i que també té una combinació ideal de food trucks i de begudes. Així que anem a repassar què és el que va passar en aquest tret de sortida. Els dimecres del vespre del mes de juliol, la Bisbal d'Empordà sona i es mou així, a ritme dels concerts del Festival Internacional del Terracota Museu. La d'enguany és ja la 12a edició d'un festival que va néixer amb Torremaria com a escenari, però que es va traslladar al museu per la pandèmia, una aposta que va arribar per quedar-se i que, a més, els va permetre continuar amb el mateix nom de FITAM. Fins i tot el van poder aprofitar quan van fer-ne una edició d'hivern al Teatre Mundial. I fa això des del 2020 que ho vam fer aquí, i molt contents amb aquest espai, perquè al final pocs festivals succeeixen en un entorn així de patrimoni ceràmic. L'essència del festival i el que va impulsar els seus creadors a fer-lo és la de desmarcar-se de l'extensa programació que ofereix la comarca cada cap de setmana. Sobretot la filosofia del Festival Internacional del Terracota Museu, o FITAM, és això, trencar la setmana pel dimecres i fer com un esdeveniment enfocat més enllà de la macrooferta que congestiona els caps de setmana de juliol i d'agost, hòstia, doncs una mica enfocat a la gent de realment fent vida aquí. El cas és que aquest dimecres ha tingut lloc la primera nit de concerts que acull aquest any el Terracota i ha estat protagonitzada per Henrio i Ferran Palau. Henrio és el nou nom i projecte artístic del cantautor d'Igualada, Enric Verdaguer, que després de viure 4 anys a Liverpool, ara ha tret un nou disc precisament inspirat en la seva tornada a terres catalanes. Estic presentant el meu primer disc com a Henrio, aquest projecte, un disc que parla de la nostàlgia després de viure fora de Catalunya i d'Espanya durant molts anys, bueno, 4 anys, i el fet de tornar, bueno, l'adaptació aquesta, no? I venim a presentar aquest disc amb aquestes cançons, en format trio, amb l'Aleix Bou i el Vidal Soler. En el cas de Ferran Palau, ha presentat al públic del FITAM el seu nou disc, Plora aquí. Va una mica de monstres, jo sempre necessito com enfocar-me cap a una direcció a l'hora de fer un disco, tenir un concepte, i aquesta vegada em va venir la idea dels monstres, i això va de monstres, sí. Tocaré cançons del meu disco nou, i després doncs una mica els clàssics típics que la gent espera que toqui. Després dels concerts, com és habitual, la nit va cloure amb DJs. En aquesta ocasió van acabar de fer moure l'escaleta als assistents als Indivendres DJs. El pròxim dimecres 17 de juliol, qui pujarà a l'escenari serà Vino, Meritxell Nederman i DJ Ratatec.
Veieu això? Són les escales d'escenari. I és que us cansareu de veure escales i escenaris aquí a Costa Brava, perquè ja sabeu, l'oferta de festivals i de concerts i de festes és grandiosa aquí a la comarca. I per què us dic això? Perquè anem a parlar d'un altre festival, el Portaferrada. Ja sabeu, un festival que cada cop és més referència a tot el territori nacional i que ja és referent a Costa Brava. Nosaltres us volem recordar tota la programació que ofereix enguany aquest 2024. A continuació us detallem tot. La salsa, el jazz i el gospel seran els protagonistes que donaran el tret de sortida al Festival de Portaferrada aquest cap de setmana. El músic porto-riqueny Gilberto Santa Rosa, conegut com el Caballero de la Salsa, serà el que posarà en marxa el festival el divendres a la nit a l'Espai Port de Sant Feliu de Guíxols. I el cantant de jazz Gregory Porter, reconegut a escala mundial, agafarà relleu el dissabte després de molts anys sense trepitjar les terres catalanes. Els dos artistes que s'identifiquen amb gèneres molt diferents seran els que posaran el fil a l'agulla el 62è Festival de la Portaferrada, que s'estendrà fins al 20 d'agost i compta amb espectacles al Guíxols Arena i a l'Espai Port. Jugar amb els dos espais, o sigui, a la part, els espectacles més grans, de 2.000 espectadors per munt, van al Guíxols Arena, amb tota aquesta renovació que hem fet darrerament, tant que ha agradat també moltíssim al públic assistent, i després doncs, hem mantingut el port en petit format després de la pandèmia, però hem tornat com el teníem abans, amb les grades, per un auditori d'unes 1.700 persones, amb molts espectacles que encaixen perfectament en allà, llavors és un plaer poder disposar música del festival de dos grans escenaris, penseu que els dos escenaris estan preparats per grans espectacles. Ja hi ha venudes més de 27.000 entrades en la trentena d'espectacles que configuren el festival, i això inclou clàssics del pop i el rock dels darrers 50 anys, icones indiscutibles com Tom Jones i la presència per primer cop a comarques gironines del líder de Kiss, Gene Simmons. A la vegada també s'aposta pels grans de la música contemporània del segle XXI, amb grups com Tudor Cinema Club i amb artistes influents del jazz com Gregory Porter i Andrea Motis. I com no podria ser d'altra manera, a banda dels artistes internacionals, Portaferrada també compta amb artistes de casa nostra, Antònia Font, Andrea Motis, Maria del Mar Bonet, la Ludwig Band, Guillem Gisbert i Clara Peia són els noms que encapçalen els grans artistes del país i ho fan conjuntament amb les noves tendències pels més joves, com la Muixca i els Figaflowers. I per aquells que no acabessin d'estar convençuts amb la programació, s'han afegit nous concerts. Hem afegit quatre concerts més el divendres passat, quatre espectacles més, un és l'Humberto Tozzi, que serà l'única actuació que farà l'estat espanyol amb la gira d'Espanya que està fent per Europa, està rebentant a cada lloc que va, i ve amb molta força. Després la Maria del Mar Bonet, també és novetat d'última hora, el 9 d'agost, amb un concert especialment delicatessen, presentant veus també de les Illes, a part del seu concert. El dia 5 d'agost, la presència de la dansa, que és una continuïtat que ha tingut el festival amb les arts escèniques sempre, com també com a fet diferencial. I el dia 28, al teatre, un altre privilegi que tenim, l'hem enganxat així també del Rebol i la Susan Vega, amb el Gary Leonhardt, guitarra de la Susan de tota la vida, però fa guitarra de David Bowie, de Rufus Wainwright, de Louis Anderson, tots dos solets a l'escenari del teatre per 400 privilegiats que podran gaudir d'aquest concert de l'autora de Luca, que fa bastant de temps que no ens visita a Catalunya i que també serà un molt bon aconteixement doncs, per aquesta edició 62 del festival. Amb aquesta variada oferta musical, Sant Feliu de Guíxols es converteix en un dels epicentres culturals de la Costa Brava i acull músiques pop, jazz, clàssica, cançó d'autor, tradicional i dansa. It's not unusual to go out at any time, but when I see you out and about, it's such a crime. If you should ever want to be loved by anyone. Carai, amb aquesta qualitat de música que m'entra per l'orella, a alguna li fan unes ganes de ballar i d'anar al Portaferrada i tots els festivals que tenim, que no es poden aguantar. Però a veure, ara hem parlat de festivals, de música, de festes majors, que també en parlarem ara més endavant aquí en aquesta hora informativa, però no hem parlat d'una de les millors qualitats de Calonja, i per destacar, que és una Booktown, la Booktown de referència de Catalunya, podríem dir.
I per què estem parlant de que hem de destacar que és una Booktown? Perquè segueix creixent, aquesta Booktown segueix creixent. Ara estem veient aquí que comença a animar-se tot ple de gentada, però nosaltres volem descobrir una nova obertura de Calonge, la històrica, amb en Jordi. Què tal, Jordi, com estàs? Hola, bona nit, què tal? Parla'ns una mica d'aquesta nova oferta llibretera que tenim a Calonge, la històrica. Doncs, què és aquest concepte? A veure, és una llibreria especialitzada en història. Tenim assaig històric, novel·la històrica, còmic històric i també un racó pels infants perquè descobreixin la història i s'enamorin de la història del seu poble, de la comarca, del país i tenir nous historiadors. I Jordi Vilar, d'on vens tu per acabar obrint una llibreria aquí al nostre poblet de Calonge Sant Antoni? Doncs mira, jo sóc historiador i se'm va despertar la vocació mirant Història de Catalunya amb el Draghi, l'any 88, i fa 16 anys que sóc professor d'història. I mira, ara he decidit doncs, seguir donant classes d'història perquè és una passió, però també doncs, això és un somni que tenia, doncs, obrir aquesta llibreria, però a més també muntar activitats, muntar xerrades, tertúlies, tallers, cinefòrums, visites guiades, tot això per fer arribar la passió i l'amor per la història a tothom qui ho vulgui, per totes les edats. I com t'ha anat aquesta divulgació de la passió per la història? Ja has vist gentada, ja s'han apuntat aquestes activitats, una mica l'obertura en general, com t'ha funcionat? Acabem de començar, eh? Vull dir que vaig obrir el dissabte i una miqueta perquè és estiu, però acabem d'obrir. No, sensacions molt bones, ha vingut molta gent que em diu, ai, a mi m'agrada molt la història, m'apassiona la història, i els he pogut fer moltes recomanacions perquè la gràcia és això, no? Tenir aquest contacte, poder recomanar, home, quines novel·les t'han agradat, o, per exemple, a mi m'interessa molt aquest període, o m'interessa molt aquesta figura, llavors els puc orientar i, home, tenen les recomanacions d'un historiador. I, de moment, molt bé. El feedback ha estat molt bé, la rebuda molt bona, i les activitats les començarem de mica en mica. És a dir, que, de moment, obre llibreria, finals d'agost començarem les activitats. Bé, ara hi ha una presentació aquest divendres, que presentarem el llibre de la Teresa Sagrera, aquest, El cor del balneari, però les activitats, tallers, començaran al setembre. Vull dir que ho farem bé, farem una presentació de tot el calendari d'activitats i intentarem implicar-hi tota la gent possible, és a dir, des de les associacions, el Colònico, els de l'hotel, que estan encantats amb la proposta, les altres llibreries, al final és per generar sinergies que facin doncs, que la gent s'engresqui a fer cultura. I és molt important, no, aquest concepte de família, de cooperació que tenim entre les llibreries de Calonge, perquè és un projecte comú també, no? Aquesta Booktown, amb diferents propostes. Per tant, us felicito per com ho porteu, res a competència, sinó familiaritat. No, al contrari. Exacte. És que entre nosaltres fem pinya i és això, la llibreria que tinc al davant no és una competència. Clar. És que ens ajudem els uns als altres. Això és molt xulo. Doncs Jordi, robaré la resposta de la teva anterior pregunta sobre recomanacions. Vull que em facis dues recomanacions per llegir a la platja. Per llegir a la platja. Doncs, a veure, clar, la platja pots necessitar una lectura lleugera. A veure, lectures lleugeres, històric, clar, hi ha moltes possibilitats. Mira, a veure, si no l'heu llegit, en Xavi Coral és una aposta segura, ens parla de la història del seu avi durant la Guerra Civil. Si, per exemple, heu llegit Homenatge a Catalunya, de George Orwell, doncs va en aquesta línia, però l'avi del Xavi Coral, a més, ens explica també, un cop acabada la guerra, doncs l'exili, el seu pas per un camp de concentració, és una lectura que passa molt bé, molt interessant, els continguts són, jo crec, necessaris doncs, per conèixer des de dins què és el que va passar a la Guerra Civil i després també doncs, a aquest període d'exili. És una lectura molt, molt, molt fàcil, passa molt bé, molt agradable. Entretinguda també, sí, no? Sí, molt entretinguda, sí. I després, per aquella gent que ja doncs, vulgui una cosa més potent, Maria Antonieta, aquesta biografia de l'Stefan Zweig, que és una autèntica meravella. Aquest senyor, els que el coneixen, és un escriptor molt culte, fa una escriptura molt rigorosa i la vida de Maria Antonieta és espectacular. Vull dir que la pel·lícula de la Sofia Coppola es va quedar molt curta. Sí? Perquè aquí ens explica... Bueno, no ho diguis! Anava a dir les orgies i les... Bueno, xiu, cada llibre amaga el que vol. Sí, no, aquí hi ha Vida i miracles de la Maria Antonieta, i tot i que són moltes pàgines, no el pots deixar.
enganxa moltíssim. O sigui, per que tant, passaràs les hores tornant a la platja fins que l'acabis. Sí, pot ser, hi ha aquest perill. Però fins i tot aquella gent que no està acostumada a les biografies, aquesta li xiflarà, seguríssim, perquè el personatge s'ho val. Carai, doncs Jordi, ens quedem amb les teves recomanacions. Jo almenys sí que les compraré, perquè crec que tens molt bon criteri, ho expliques molt bé amb moltes ganes i molta il·lusió, i crec que aquest projecte, Jordi, t'anirà molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara et robaré el micròfon perquè explicaré a l'audiència i ja et deixo treballar, que tens gent a la històrica. Perfecte, gràcies. Explico a l'audiència que vam trepitjar carrer aquí, a Calonge, Sant Antoni, perquè volíem conèixer si coneixien el poble o què els agradava. Així que endavant les opinions de la gent que els hi vam anar a preguntar. Ara anem amb la regidora de la Festa Major i us explicarem més detalls. Però primer anem a escoltar la gent. No, tot. És una platja molt tranquil·la, que de fet només hi ha la gent que es reparteix més per allà. És una platja molt familiar, tens una mica tota la vora, locals, tens algun petit comerç a l'abast per si necessites alguna cosa, i és força tranquil·la. Allí tienen mucha energía y me encanta caminar ahí porque me siento muy agradecida a conocer este lugar. Ens encanta venir aquí, estem molt contentes. I el tema de Calonge ens va agradar moltíssim. Trobo que és una pensada que s'hauria de fer més sovint a altres llocs o altres indrets de Catalunya o de per aquí. Molt maco. És que la Costa Brava és divina. És el millor que hi ha al món. La platja és tan bonica i té un passeig marítim que també és bastant bo per córrer, per anar en bicicleta, per fer esport. Bastant bo. Sí, la veritat és que té unes platges molt boniques i està molt bé. A Calonge, pues, quan fan la fira medieval, hi hem vingut diverses vegades i d'això, i teníem, quan érem més jovenets, una torreta allà amb el tiet i veníem cada estiu així, cada estiu, vamos. Bueno, doncs ja ho heu vist, a la gent li agrada molt les platges de Sant Antoni, també la tranquil·litat que ofereix el passeig marítim, que hi ha comerç local i també han destacat el nucli antic de Calonge i les seves llibreries. Així que la gent està encantada. Però més encantada estarà aquest cap de setmana que es dona el tret de sortida de la Festa Major de Sant Antoni a Calonge. I per conèixer tots els detalls tenim a l'Anna, la regidora de Joventut i Festes. Hola, Anna, com estàs? Molt bé. Anem caminant una miqueta cap a la plaça principal, que tenim aquí uns gossets que es volen colar a l'entrevista i sabem que tot això està preparat per la gran Festa Major. Tot preparat, tot preparat. Teniu moltíssima programació aquest any. Què ha passat? Bueno, la gent es va animant, les entitats es van animant i, bueno, considerant també tot el que es fa cada any, no? A més, també ho havien comentat amb l'alcalde, és una oferta superàmplia per tot tipus de públics, no? Des de l'infantil fins al que es vol quedar fins a les tantes de la nit, sí, no, Anna? Tant. Tenim de tot. Tenim espectacles infantils, jocs per tota la família, ara tenim aquí les partides d'escacs, tindrem concerts pels joves, pels no tan joves, i bueno, esperem que tothom trobi el seu raconet per passar-s'ho bé en aquesta Festa Major. També havien comentat amb el senyor alcalde que teniu moltes festes majors, no? Que no és només aquesta que seria la festa d'estiu, i jo us volia preguntar, com ho feu per distribuir-ho tot entre Calonge i Sant Antoni? Perquè clar, no es pot oblidar cap part de tot el nucli municipal, no? Intentem que no oblidar ninguna de les parts. Tenim les dues festes majors d'estiu, estan repartides entre Calonge i Sant Antoni, i el tenir dos nuclis, doncs bueno, també dona tot aquest joc, no? Per no repetir, per fer coses noves, per, bueno, per anar aguantant les que fins ara han funcionat, i bueno, trobem el raconet per repartir-ho entre tots. Quins diries que són els objectius d'aquesta festa d'estiu? Dinamitzar el nucli, dinamitzar platges, fer que la gent local es quedi al poble o fer que la gent de fora vingui? Quins serien una mica les vostres línies? Bé, jo crec que l'important és que tothom trobi què fer, tant gent del municipi com gent que ve a visitar-nos i fa goig aquests dies al municipi, i dinamitzar el nucli sobretot, i bueno, que el poble tingui més vida encara del que té el dia a dia, tant el nucli de Sant Antoni com el d'aquí Calonge. I de tota la programació que tens aquí a la mà, sí, que t'he enganxat, què em destacaries tu personalment? Què és una mica el que més t'agrada? Destacaria el concert de la Sarbatana, que és supermaco, i faran primer les sardanes i després faran el concert. I bueno, potser el de Diversiones, no? Clar, pels més marxosos. Clar, que concert local, no, eh? No falla i és, tothom està esperant, i aquí estarem per gaudir-lo. A més, he vist que també heu sabut integrar una mica la marca de Booktown en la programació, no? Sí. Tenim algunes presentacions. Tenim una presentació d'herbes, tenim, bueno, diverses presentacions a l'Arrals,
I bé, sí, és una manera d'englobar-ho tot, no? Que tothom, bueno, que tothom trobi aquest raconet i puguem anar a fer una presentació d'un llibre, a jugar als escacs, a prendre una copa, a ballar i sobretot els espectacles infantils, que són molt esperats també. Com espereu l'acollida d'aquesta festa? Espereu molta gentada? L'estiu sempre hi ha gent. Sí. Sempre hi ha gent i la gent se sent molt còmoda aquí al municipi, per tant esperem que continuïm vinguent. Tot just estaves arribant, hem posat unes declaracions de gent que fan pel carrer per veure si coneixien Sant Antoni Calonge. No els hem preguntat de la Festa Major perquè encara estaven planificant aquest programa, però sí que és veritat que diuen que té aquest punt de tranquil·litat, aquest punt d'història en el centre, no? Que és com que els dos nuclis ofereixen una oferta molt variada i, a més, treballeu perquè hi hagi festa tot arreu, això serà tot un èxit, no, Anna? Esperem que sigui tot un èxit com cada any. Llavors, bueno, el nucli de Sant Antoni té les seves particularitats i aquí a Calonge té les altres, no? Aquí la gent busca més tranquil·litat, poder passejar tranquil·lament, i a Sant Antoni doncs, potser la gent busca més el que és la restauració i bé, una miqueta de tot. No ens podem queixar, està tothom content i nosaltres encantats de que la gent ho gaudeixi. Molt bé, Anna, doncs moltíssimes gràcies per tota la vostra feina i només ens queda convidar la gent a que vingui, no? Totalment, estan convidats. Fins dilluns tenim Festa Major Calonge Sant Antoni, acabarem amb els focs artificials i espero que tothom vingui a gaudir del municipi. Molt bé, doncs ens anotem a l'agenda. Ara nosaltres farem una petita pausa cap a l'Europa en Blau, que es va celebrar aquí al Castell de Calonge també, la quarta edició, i va ser tot un èxit, perquè hi havia uns portaveus molt importants que ara a continuació us detallarem. A més, vam parlar sobre com està ara l'Eurocambra, que és el que està passant després d'un any, d'un mes, perdó, d'eleccions europees. Així que a continuació anem a veure com va anar-hi la jornada i després ens acomiadem. Analitzar els resultats de les eleccions europees i discutir sobre quins són els reptes del futur de la Unió. D'això s'ha parlat a la quarta edició de la jornada Europa en Blau, al Castell de Calonge. El dia consta de diferents ponències, però el que es vol fomentar és la participació de l'audiència. Bé, no és tota l'estona de debat, hi ha una sèrie de ponències que d'alguna manera ens aportaran una sèrie d'idees i opinions, i després hi ha una part molt important que és el debat amb el públic, que per nosaltres és fonamental, per això deixem molta estona que el públic pugui debatre, preguntar i intercanviar opinions. El principal ponent del dia ha estat el portaveu del Parlament Europeu, Jaume Duch. Ell ha repassat la representació de l'Eurocambra per la nova legislatura. L'extrema dreta ha augmentat però està fragmentada, mentre que la repetició de l'aliança entre populars, socialdemòcrates i liberals és una realitat. També ha posat el focus en els pròxims desafiaments. Hi ha molts objectius molt importants. Per una banda, continuar amb tota la feina que s'ha fet des del punt de vista de lo que és la protecció del medi ambient o la digitalització de l'economia europea. Però hi ha coses fins i tot més grans, o jo diria més greus d'alguna forma, perquè el món s'ha complicat molt en aquests últims anys i, per tant, ara la Unió Europea en aquests propers temps haurà de parlar molt i discutir i decidir molt sobre seguretat i sobre defensa. Calonge s'ha consolidat com la seu de l'Europa en Blau i donen molt valor a la trobada. Som europeus, ens sentim europeus, acollim europeus i estem molt contents de fer-ho des de fa molt de temps, de creure en Europa, de sentir-nos europeus, d'estar oberts al món i de ser un municipi que sempre ha pensat en Europa. Durant l'acte es va anunciar la creació d'un premi a l'europeisme en homenatge a Paco Gambús. L'encarregada de tancar la jornada ha estat la consellera d'Acció Exterior, Meritxell Serret. Bueno, doncs ja ho heu vist. També va ser un èxit aquí al Castell de Calonge, a l'Europa en Blau. Sembla que a Calonge tot és un èxit, mai enganxem notícies dolentes. Nosaltres ara ens volem acomiadar, però abans volem parlar amb alguns dels juganers que estan aquí competint als escacs, perquè com bé ens han dit, avui, un dijous qualsevol, com deia l'alcalde, també hi ha gentada que estan participant en les activitats de la programació. Anem a acostar-nos, a veure què ens expliquen. Hola, nois. Hola. Què tal? Com esteu? Aquí jugant als escacs, no? Sí. Molt bé. Molt bé. I per què us heu apuntat? Perquè ens agrada jugar, és divertit i sí? Aprens. Aprens? M'heu d'ensenyar, perquè jo no en tinc ni idea. A veure, jugueu i ensenyeu-me com jugueu. O sigui, expliqueu-me una mica les passes, que és la peça que agafeu, perquè jo fa molts anys que no hi jugo i m'ensenyareu vosaltres. A veure, com va aquesta partida? Les blanques comencen amb el lloc. Sempre. Vale. Llavors, l'objectiu és com capturar el rei. Llavors, nosaltres estem jugant amb temps perquè sigui més interessant, amb increment d'un segon. I com va la partida?
Bé. Qui va guanyant? Jo. Tu? Sí. Vale, va, doncs va, us deixo jugar, però m'heu de dir les passes que feu. A veure, si sou capaços. Això va anar molt ràpid, eh? Bueno, doncs tira. I no tenien un minut per fer-ho. Ah, carai. Vinga, va. Jo menjo per... Per, el, esco, ai, per escollir, llavors... Això... És que... Ui, quina cosa més difícil. Si tens tan pocs segons, et costa molt de fer, llavors... Però tu que estàs més enterat que jo, com pocs segons? Que van per competició de temps, també? Sí, crec que sí, sí. No sé, però crec que si s'acaba el temps, han perdut. Uf, la mare, això està molt complicat, nois, eh? Sí, sí, sí. Vinga, graveu amb atenció la partida perquè jo no m'estic enterant de res. A veure si vosaltres des de casa la podeu seguir. Perquè com veieu, aquí tenen un marcador que van tocant cada cop que mouen fitxa. Us deixem concentrats en la partida, nois, val? Vaig a preguntar a més gent. Que disfruteu d'aquesta festa major de Calonge, eh? Sí, igualment. Adéu, gràcies. Aneu cap aquí? Anem a preguntar on per fill més matarà. A veure com ens ho expliquen. Hola, bona tarda. Bona tarda. Quin és el seu nom? Lluís. Lluís, com va aquesta partideta? Bueno, estem bastant equilibrat, però bueno, s'ha d'anar molt al tanto perquè pot perdre una altra ràpidament. Vostè és de Calonge? Sí. I com que s'ha apuntat aquesta activitat avui, un dijous? M'agrada jugar a escacs i he plegat que treballo a prop d'aquí i dic, vaig a treure el cap. Molt bé. I he tingut sí. El plaer de conèixer aquest senyor que ve per anar ja aquí i, hòstia, doncs... Una estona molt agradable. Carai, perquè acompanya el temps aquí a la placeta que dona l'ombra i el ventet, eh? I tant que sí, i tant que sí. Doncs, nois, us deixo amb la vostra partida i molta sort. Vinga, moltes gràcies. I no falteu a la programació de la Festa de Calonge, eh? Intentarem que no. Doncs ja ho heu vist, la gent està animada des de la primera activitat de tota la programació de Calonge. No volen faltar, i no volen faltar fins i tot a partides d'escacs. Nosaltres, com veieu, enfoca'ns la plaça, que està ben plena a aquesta hora, perquè el que no falla a Calonge és la gent local no faltant a tota la programació que ofereix el poble. Teníem l'alcalde, la regidora, les llibreries també plenes, però ara nosaltres ens toca acomiadar-nos i els deixarem aquí amb la tranquil·litat. Com veieu també, a la Societat Cercle Calongí, amb aquesta bona temperatura que ens dona la plaça de Calonge, també està ple. Nosaltres, dir-vos que moltíssimes gràcies per acumular 5.000 seguidors a l'Instagram i també per seguir-nos cada dia a l'Hora Informativa. Demà tornem amb més Hora Informativa a les 8 del vespre i ho farem des de la Festa Major de Sagarra. Però abans, dir-vos que el meu company Gerard Rius ha fet un programa espectacular que es diu Converses de la Brava, on no s'hi està tan bé com aquí, perquè han de ficar el parasol de la calor que fan aquestes entrevistes. A l'episodi d'avui, Gerard i Enric, a Converses de la Brava, no us mogueu dels vostres sofàs perquè comença ara el programa. Moltíssimes gràcies i tornem demà amb més informació. Amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.